El nou equip de govern de Torrent ha modificat l'objecte d'una subvenció de 2 milions d'euros concedida per la Diputació de València en 2021 per a destinar-la a la reurbanització integral de 5 carrers pendents en el barri de l'Alter. D'aquesta manera, es peatonalitzaran els carrers Sant Onofre, Sant Pere Màrtir, Santa Lucía, Catarroja i Santíssima Trinitat per a millorar la accessibilitat i la qualitat de vida en un dels barris més antics de Torrent. El projecte també inclou la renovació de la xarxa i les comeses domiciliàries d'aigua potable, així com la integració d'elements de recollida de pluvials per a una gestió més eficient de l'aigua de pluja.